Manuel Milà i Fontanals. Cas veritable. Vine, Feliceta, a fora vila a jugar. Avui no, que la Coloma lo seu nen m'ha encomanat. No hi fa res, mira, no pesa, ens el portarem al braç. Jo el vull, i entre totes no l'aguanten més d'un quart. El deixen a dalt d'un marge mentre elles van saltant collint amples bufanagues i petits botons daurats. Jo no en tinc, allí se'n veuen, cuita, ajuda'm a muntar. Totes corren i s'allunyen, el pobre noi oblidant. S'ha fet fosc, tornen a vila. Els camins no el saben pas. A les cases que blanquegen, amb pena i dolor fan cap. Escabellada, la mare cerca per camins i camps. Després als carrers se fica i a tothom va preguntant. Maleir voldria l'hora, sa soldada i son treball i el lloc i la Feliceta, més de maleir no en sap. Una criatura que troba li pareix el seu infant, se l'acosta i la contempla i plora del desengany. Mira lluny i els cantons mira, com si hagués d'eixir d'allà, diu: «Fill meu, no sents la mare?» I calla com si escoltàs. Ja no pot més, cau a terra. Ara prega, acota el cap. Ara sembla que es conforma. Ara n'arrenca un granall. 3 vailets se'n van a estudi mig corrent i mig badant i se'n pugen per la vinya quan els cansa el camí pla. Què és aquesta veu tan prima? Un ocell? Un vet? Qui sap? Alcen pàmpols i redoltes i troben un nen colgat. Dels llavis riu, dels ulls plora. Té un gotimet a la mà. Que és bonic, mirau-lo. Sembla el bon Jesús dins d'un maig. Al cap d'una bona estona, molta gent s'hi ha replegat, dels homes que el tros treballen, de pobrets i caminants. El darrer que s'hi barreja crida: «Déu sia lloat, jo conec sa pobra mare». L'agafa i fuig com un llamp. Foraster que vens de plaça, què és aquest burgit tan brau? Una dona que a part boja i un xicotet va mostrant. Ah, ja els veig, per allí venen. De canalla prou n'hi ha. La Coloma, no és boja, sinó una dona com cal. Ella arriba tota encesa, alça el noi i diu: «Mirau!» Molts surten a les finestres, molts se n'hi van al costat. Amb gràcies a Déu i vives s'esgargamellen cridant. I els ferrers piquen l'enclusa i els fusters portes i bancs. Pels terrats n'hi ha que guaiten. Un s'enfila el campanar i es posa a tocar al·leluia com si fos dissabte sant.